fi. Fixeu-vos quina meravella. Em podria passar hores contemplant-lo. Ja! Ja veieu que està força malmès, però en podem entendre perfectament tota l'acció. Es va descobrir l'any 1860 a l'antic Palau Comtal Menor de Barcelona i es pensa que devia formar part del paviment d'una luxosa casa de l'antiga Barquino. Aquest és un detall important. Com veieu, representa una cursa de quadrigues que teòricament va tenir lloc al Circ Màxim de Roma. A la part superior s'hi pot veure l'espina, un mur situat al centre de l'arena on normalment es disposaven elements ornamentals i el marcador de les voltes i la meta. A la inferior hi té lloc la cursa. Fixeu-vos-hi bé, hi veiem quatre equips, els blancs, els blaus, els verds i els vermells, que s'organitzen en faccions, amb seguidors exaltats que traslladen la seva rivalitat més enllà de la fita esportiva. Em crida l'atenció el fet que cada auriga i grup de cavalls vagi acompanyat d'una inscripció. Devien ser els seus noms? Exacte, i això ens fa pensar que no es tracta d'una vocació del circ, sinó d'una escena real. Segurament una cursa prou famosa per ser recordada. I el detall final de tota competició, el guanyador. Fixeu-vos a la part dreta del conjunt. El vencedor és el cavall Eridà, de la facció verda, que apareix aclamat per un personatge.